Cada any, centenars de descobriments fan avançar la ciència. En el camp de la salut, malalties que fa 50 anys semblaven no tenir cura, avui tenen un tractament que millora la vida del pacient. Però on i com neixen les idees que fan evolucionar la medicina? Als laboratoris i als hospitals és la pulsió investigadora la que posa la recerca al servei de les persones. A l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge, més de 1.000 investigadors i investigadores comparteixen aquesta missió. A l'IDIVELL fa més de 20 anys que fem recerca que canvia vides. Des de les nostres instal·lacions a l'Hospitalet de Llobregat, aglutinem tota la recerca biomèdica del campus de Bellvitge. Des d'aquí, donem resposta als diferents reptes de salut. Treballem entorn de 4 grans àrees temàtiques: l'oncologia, les neurociències, la medicina regenerativa i la medicina translacional. Els nostres esforços en aquests camps ens permeten ampliar el coneixement i desenvolupar noves teràpies per fer front a malalties que tenen una afectació important en la societat. El càncer, les afeccions cardiovasculars, les infeccions o les malalties neurodegeneratives en són exemples. Per aconseguir-ho, treballem colze a colze amb la indústria. Plegats, hem creat spin-offs que han revolucionat la manera en què abordem les patologies a les quals s'adrecen. A l'IDIVELL, tot l'equip humà uneix forces per transformar la recerca en solucions tangibles. El nostre compromís és també amb la divulgació científica i la formació de les futures generacions d'investigadors. La nostra estreta col·laboració amb l'Hospital Universitari de Bellvitge, l'Institut Català d'Oncologia i la Universitat de Barcelona ens permet col·laborar amb referents de l'ecosistema d'innovació. A l'IDIVELL, cada descobriment ens apropa a un futur més sa. I a tu? També et mouen els nostres reptes? Avança amb nosaltres, col·labora, aporta el teu talent o fes un donatiu. Ajuda'ns a canviar vides.